A continuació, Tribuna Tarragona. Ricard Lahoz. Hola, benvinguts al Tribuna Tarragona. Avui encetem la segona temporada d'aquest programa setmanal, una coproducció de Ràdio Ciutat de Tarragona i la revista Feta Tarragona per prendre el pols a l'actualitat política de la ciutat. Un espai d'entrevistes i de tertúlia que avui estrenem, que avui comencem amb l'alcalde de Tarragona, el senyor Pau Ricomà. Senyor Ricomà, benvingut i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, molt bon dia. Fa 5 mesos que és alcalde de Tarragona, l'entrevistàvem precisament al final de la temporada passada, avui encetem la segona temporada amb vostè. 5 mesos d'alcalde amb una promesa d'encapçalar, de liderar un govern de canvi. Aquest canvi, però, 5 mesos després, en què troba que s'ha notat? Bé, el canvi s'ha notat sobretot amb la nostra manera de relacionar-nos amb la ciutat, amb la gent, des de les coses més senzilles, com poden ser la relació quotidiana. Nosaltres quan ens reunim ara mateix en qualsevol associació de veïns per dir alguna cosa, fem reunions llargues, constructives, que hi participen diferents consellers, jo mateix, sempre que puc. Per tant, jo crec que en un moment ja amb aquest tracte ja es demostra, sobretot amb aquelles associacions que tenen problemes, jo diria, més urgents. Es nota també amb les ganes de governar, amb les ganes de prendre decisions que abans costava molt de prendre. I puc parlar-hi d'unes quantes. Per exemple, només nosaltres assumir l'alcaldia, el govern, no vam permetre la instal·lació de 1.000 metres quadrats d'una instal·lació lúdica de plàstic davant del Castell Tamarit. Vam solucionar el problema dels ports vietnamites, que va començar amb 3 porquets i portava més de 30 i ningú havia fet res, a part d'exclamar-se. Hem posat ordre a les terrasses que hi havia a la plaça La Font, o que hi ha. Molta gent es queixava i en raó de que cada vegada hi havia menys joc per caminar, que els bancs estaven ja totalment integrats dintre les terrasses, la gent no podia utilitzar els bancs públics, s'ha posat ordre en tot això. Hem treballat molt amb el tema de la neteja. Jo diria que després de dies complicats, per exemple, a les festes, hi ha hagut més satisfacció que mai amb com ha fet la feina l'empresa de neteja, però també en aquests moments que hem tingut complicats a causa de les protestes pel tema de les sentències, jo diria que cada dia l'endemà ha aparegut la ciutat absolutament impecable, impoluta, i sobretot es deu una relació constant, contínua, d'estar a prop, de parlar amb l'empresa, que no treu, que si a la vegada amb ells molt exigents, com ha sigut el haver de posar una sanció, com ho hagut de fer, no? Estem governant. Jo diria que el que nota, sobretot, és que ara hi ha un govern que governa. Però segurament el ciutadà encara no ha notat cap canvi real, cap canvi efectiu o pràctic. Vostè ha citat alguns exemples, segurament més de reacció a l'anterior gestió del govern municipal, però coses noves potser encara el ciutadà no les ha vist. Bé, canvis reals sí són. Aquests són canvis reals. Canvis reals, per exemple, estan també amb les festes, amb la manera de participar, amb la manera que la gent pugui estar en llocs que fins ara eren exclusius pels autoritats, però a veure, els canvis profuns, evidentment, necessiten sobretot de primer que res posar ordre a l'Ajuntament. Tenim un Ajuntament que ja ho hem dit i ho reiterem i tothom ho sap, que no és model precisament per la seva bona organització ni per la seva rapidesa de resposta. Això ens demana que moltes vegades volem fer moltes coses, tenim posades a fer-les, però falta encara una musculatura dintre que estem ara mateix organitzant. Això té un punt de dificultat i el fet que té un punt de dificultat ho demostra que durant molts anys el govern anterior va dir que era l'assignatura pendent. Doncs aquesta assignatura pendent s'ha d'abordar perquè sense posar ordre a la sala de màquines rarament, difícilment podràs portar ordre a la ciutat. Però sí que és cert que els pròxims pressupostos ja es veuran visualitzant coses molt clares amb tots els apartats. Doncs abans de parlar dels pressupostos, i li comento per això de la sala de màquines que vostè comenta, quins canvis efectius i immediats vol fer precisament a la sala de màquines de l'Ajuntament perquè el consistori funcioni millor? Bé, precisament detectar els problemes, un problema que hi ha bàsicament són recursos humans. Recursos humans és una peça clau a l'hora de distribuir tot l'equip humà que tenim, que d'altra banda també els he de dir que estem molt contents de la seva resposta, però falta una organització evident. Per tant, recursos humans és un tema important, per això hem hagut d'aprovar el fet de poder proveir aquesta plaça de manera externa, no funcionaria, perquè no trobem encara, diguem, la peça, la clau, dintre de l'administració. I, evidentment, hi ha dues apartats importantíssims que són contractació i llicències que s'han de muscular. S'han de muscular perquè, d'una banda, llicències hem de donar resposta a totes les necessitats que té la ciutadania
per emprendre actuacions i contractació, perquè totes les bones idees, les ganes de fer coses, d'actuar sobre l'espai públic, si no musculem contractació és impossible sortir-nos-en. Per tant, jo crec que aquestes són les peces claus que estem treballant ara perquè pugui canviar la demés. Vostè lidera un govern de canvi, com dèiem al principi, però també un govern feble amb només 9 regidors de 27 que té el plenari. Com estan les converses amb possibles altres socis? O ho descarten de moment tant la incorporació de la CUP d'una banda com de Junts per Catalunya de l'altra? Bé, jo ja no li compro l'adjectiu de govern feble. Ja dic que és un govern petit, en tot cas, però no és feble perquè és un govern, primer que res, que treballa molt, que té les idees molt clares i que està molt disposada a canviar les coses. I que fins ara estem tirant endavant els temes més complicats amb suports diferents sobre cada una de les situacions. Per tant, de feble no, és un govern que sap tirar endavant els temes complexes i ho estem fent. Quant a l'ampliació del govern, doncs l'ampliació del govern doncs, ha de tenir un ritme que no sé quin pot ser. Nosaltres som dos partits que estem governant, per tant, qualsevol decisió d'ampliar el govern serà mútua, i de moment el que estem nosaltres som molt benvinguts, molt forts, molt decidits, compartim totes les iniciatives, i jo diria que en aquest sentit és un govern molt benvingut i molt fort. Però es veu 4 anys governant amb un govern petit, com vostè el qualifica? M'hi veig perfectament, si convé. O sigui, la nostra, jo diria, amb aquest equip que en tenim, la il·lusió que he trobat, les ganes de treballar, la vocació, el no comptar les hores, les idees clares, una complementaritat entre tots. Sabeu que són elements suficients com per entendre que podem passar els 4 anys governant amb absoluta força, prenent decisions de govern i canviant la ciutat. També és dir que el canvi de la ciutat nosaltres el volem fer de manera compartida i generosa. No volem tampoc que sigui una cosa només nostra. I, per tant, la resta de grups, amb ells estem emplaçats aquesta setmana mateix a parlar de pressupostos, però, a més, no ens importa gens compartir protagonisme amb aquest canvi, perquè jo crec que, al final, tothom veu que s'ha de canviar la ciutat i repartint els quotes de mèrit no ens importa gens. La primera gran prova de foc del seu govern són els pressupostos. Ara deia que aquesta setmana comencen converses amb totes les forces polítiques. De manera molt sintètica, l'alcalde com explicaria als ciutadans de Tarragona les línies bàsiques, la filosofia d'aquests primers pressupostos de Pau Ricomà com a alcalde? Bé, els pressupostos el que han de fer, primer que res, és d'una banda dotar de musculatura a l'Ajuntament per poder tirar endavant allò que vol tirar. Després, evidentment, hem de tirar cap a la participació i l'actuació a l'espai públic, a les demandes, a les sol·licituds de tots els punts de la ciutat, de tots els barris, són notoris. No és estrany que tots els grups municipals amb aquest debat de pressupostos ja ens han dit que volen incloure intervenció als barris, que volem fer tots, i creiem que l'espai públic en general necessita un impuls molt gran. Per tant, jo crec que aquí hi ha una línia molt clara per entendre'ns. També actuarem en aquests aspectes que han dit que actuaríem. Amb el tema d'urbanisme, i entenem que el tema d'urbanisme és un tema que té un trajecte molt més llarg, que el primer que s'ha de fer és posar les bases, ha de fer una sèrie de coses, perquè les actuacions urbanístiques tots sabem que són complicades, però les abordarem ja amb la idea, sobretot, de cohesionar i de rehabilitar, la ciutat i de rehabilitar aquests espais que més ho necessiten. Però també en cultura molt aviat tindrem notícies d'una empenta, d'un impuls extraordinari, perquè entenem que la cultura, ja ho hem dit moltes vegades, és un element de cohesió social, d'igualtat d'oportunitats, de projecció de ciutat, que amb el qual Tarragona fa molts anys hem perdut la pistonada i que estem disposats a recuperar-la. I políticament el primer objectiu de l'alcalde Pau Ricomà és aprovar aquests pressupostos amb aquelles forces polítiques que van votar la seva investidura? És obrir-se a tothom. Nosaltres volem aprovar pressupostos, com més forces millor. I les peticions de Junts per Catalunya i de la CUP que han expressat aquests dies, què li semblen d'entrada? No només la d'ells, jo crec que tots els partits han presentat propostes que són molt acceptables, algunes segurament no tant, però jo crec que hi ha més propostes positives que no difícils d'assumir. Per tant, jo crec que aquests dies nosaltres enfocarem absolutament oberts a escoltar tothom i oberts a compartir amb tothom aquesta idea de canvi, que ja dic, aquest canvi, perquè sigui profund, el millor que podem fer és compartir-lo en tots els grups. I qui vulgui sumar-s'hi no tindrà cap inconvenient. Com defineix la situació econòmica actualment de l'Ajuntament de Tarragona? Bé, jo crec que l'he definit molt bé moltes vegades el conseller d'Hisenda, Jordi Fortuny. Tenim dificultats clares amb el que és el corrent, amb la despesa, per tant, aquí hem de ser molt curosos i tenim possibilitats ara de fer inversió.
aquest és el hem de ser molt escrupolosos a l'hora de gastar, sobretot perquè la despesa és superior als ingressos, llavors no podrem fer inversió i tot s'ho complicarà molt. Per tant, tenim una porta oberta, però també hem d'anar molt en compte amb la despesa quotidiana. I al Calaix tenen diners per invertir? Els socialistes diuen que hi ha 20 milions d'euros que els hi van deixar quan van plegar del govern. Jo diria que és bastant, bastant incert, això. El que sí que tenim ara és possibilitat, i així estan fets aquests diners creats, d'endeutar-nos. O sigui que som un ajuntament molt endeutat, però també és cert que estan molts anys a fer inversió. És a fer inversió ben dirigida, perquè es va fer la inversió de tot el tema dels jocs, que és més discutible, però inversió ben dirigida, inversió que tingui la seva que faci palès amb l'estat de l'espai públic, està claríssim que no l'han fet. Això també va per només espai públic, per equipaments culturals, per equipaments esportius, evidentment falta inversió. No tenim diners que s'hagi sortit de romanents, que tenim és possibilitat d'endeutar-nos. Però la possibilitat d'endeutar-nos, tot i que no és l'opció millor i que ens agradaria molt rebaixar el deute, de moment hem de fer inversions perquè la ciutat necessita com ho diguin. Quines són aquestes inversions prioritàries que potser ja sortiran? Bé, potser no, segurament hauran de sortir en els pressupostos del 2020. Doncs en tots els barris hi ha demandes del més senzill. Necessitem coses tan bàsiques com millorar l'estat de les escoles, com millorar l'estat dels equipaments esportius, com convertir els equipaments que hi ha ara a centres cívics en equipaments culturals, perquè resulta que en els barris no hi ha ni un sol equipament cultural públic. A Tarragona tenim casos tan concrets, el Plan de Cultura, com a Camp de Mar, com millorar també les instal·lacions del Teatre Tarragona, és un teatre nou, i altres, no? Evidentment, hi ha un camp per invertir enorme, i després també hem de fer, sobretot, enfocar ja temes tan estratègics i importants com de suports a la rehabilitació, a la regeneració urbana, etc. No? O sigui, necessitats d'inversió en tenim moltíssimes. I ara tenim una possibilitat, a través de deute, o sigui, no de romanent ni de diners que tinguem, sinó a través de deute, de poder afrontar aquests objectius de ciutat. Microurbanisme, en una paraula? Sí, és fer la vida normal. Vull dir, és pensar que la ciutat ara mateix... Ajudar a millorar la vida quotidiana dels tarragonins? Ara mateix hem de pensar com està la ciutat, el que necessita la gent. La gent no t'està reclamant instal·lacions potentíssimes, no t'està reclamant ser cap de llança en grans coses, no, t'està demanant poder tenir accés a coses molt bàsiques cada dia. Abans ho em deia, el fet de que en un barri no puguis fer una programació cultural normal és insòlid. I això passa aquí a la ciutat. Que tinguem encara pla de biblioteques per desenvolupar també és un fet insòlid en una ciutat del nostre tipus, no? O sigui, hem de fer ara mateix una sèrie d'inversions per dignificar i posar Tarragona en uns estàndards mínims. Segurament hi ha dos problemes, i un l'ha citat abans, o dos grans temes que preocupen els tarragonins, que són la neteja i la seguretat de la neteja. Ja ho has esmentat ràpidament, però vostè creu que la ciutat ha millorat globalment en relació a fa 6 mesos en l'estat de la neteja? No tant com jo voldria, això és obvi, però sí que és veritat que hem treballat molt, que està molt, molt en contacte amb l'empresa, que ha tingut una resposta la majoria de vegades bona, molt millor que en principi a priori es podia pensar, i que en general, a mi m'arriben que el nivell de satisfacció ara mateix és superior, almenys molta gent en el que ens comenta, no? Diu, ara està més net, però sincerament està encara lluny del que a mi m'agradaria que estigués. I el problema principal quin és? Que falten contenidors, que falla el servei de recollida de la brossa, que han detectat? Hi ha problemes variats. Notem d'una banda que, per això estem fent ara també una campanya de sensibilització. Fa molt de temps que no s'explica, la gent no se sensibilitza, sigui mantenint ara mateix uns percentatges de recollida selectiva més baixos dels que hauríem de tenir, hem d'actuar molt en aquest sentit. Hem de recordar a la gent que les obligacions seves, en quant als horaris, en quant a on han de dipositar la brossa, han posat algunes sancions i al respecte, però més que sancions el que volem, primer que res, sensibilitzar la gent i també incorporar a través d'aquest projecte que desenvoluparem l'any que ve, que és el Consell de Districtes, que tots aquests temes al final són uns temes també col·lectius. No podem tenir un vigilant davant de cada contenidor,
però sí que podem fer que les entitats de cada districte, de cada barri, que participin molt més en aquesta fase educativa i respecte a la millora dels instituts amb el tema de la brossa. I, evidentment, s'ha de seguir treballant. Canviaran contenidors soterrats i tornarem els de superfície en molts casos, no? Sí, per això es va aprovar la modificació del contracte, que era absolutament imprescindible per poder fer aquest pas. I això creu que en la pràctica realment ajudarà a millorar l'estat de la neteja de la ciutat o de la recollida, del servei de recollida de la brossa? Bé, el que és cert és que els llocs on hi havia contenidors soterrats hi havia moltes més queixes per males olors, sobretot per males olors, falta d'higiene, etc. Alguna cosa millorarà, per tant, des d'aquest punt de vista millorarà. Senzillament, en perspectiva del temps, es va veure que aquests contenidors no va tenir èxit, va ser una mala decisió, però no només va ser una mala decisió posar aquest tipus de contenidors, sinó que al seu moment fer com es va fer va ser un error, perquè no s'hauria pogut fer una prova pilot en un lloc concret, el que va ser fer partits per tota la ciutat, amb el qual el cost també de recollida va augmentar, l'haver de posar també noves línies, diguem, de recollida, etc. I el tema està claríssim que ha fracassat. El que correspon ara és posar els de superfície, que a més són més fàcils de netejar. Darrerament s'han netejat, jo diria que més sovint que abans, en més d'un lloc, menys mal que ara van i ho netegen, perquè durant molt temps no s'havia fet. I estem molt al tanto perquè sigui així. I, de fet, estem trobant junts amb l'empresa algunes solucions perquè es vegi més efectiva la neteja diària. L'altra gran preocupació d'ella, entenc que és la de la seguretat ciutadana. Així ho expressen molts veïns, moltes entitats veïnals. En aquest àmbit, augmentarà la plantilla de la Guàrdia Urbana de manera immediata l'any 2020? Comparteixo la preocupació i som molt sensibles a la preocupació de la ciutadania amb el tema de la seguretat. La seguretat és un tema, evidentment, molt sensible, perquè al final la seguretat el que permet és tenir llibertat de moviments, de sortir, de fer les coses quan tu vulguis, de poder estar a casa bé tranquil. I és cert, ara hi haurà una ampliació de 22 agents que, de fet, absorbiran una part de... són 18 baixes per jubilació, o sigui, absorbiran de manera així, però sobretot representaran que els jubilats, evidentment, eren persones de segona ocupació, mentre que els 22 són gent jove que poden estar al carrer. I el nostre model per desenvolupar també és a partir d'ara, a partir de l'any 2020, que es desenvolupi el Consell de Districte, és un model de policia molt més pròxima, policia ja destinada per diferents districtes, que cadascú conegui a les zones, conegui les entitats veïnals, conegui quins són els comerços, i fer una policia més de carrer, més de peu de carrer, més de proximitat, i amb una relació molt més quotidiana amb el teixit de cada zona. Per tant, un model de policia més de proximitat. Aquest és el nostre objectiu, i crec que això ens ajudarà molt a millorar la percepció de seguretat. Reclamarà més Mossos? Evidentment, necessitem més Mossos. En falten a Tarragona? Sí, evidentment, en falten. I posaran, per exemple, més càmeres de videovigilància, que és un projecte que, en fi, ja va sorgir en el govern anterior i que alguns expressen o desitgen que s'estenguin a altres zones de la ciutat? S'ha d'estudiar també a partir de valoració que facin els propis veïns dels llocs on s'han posat. Vostè, d'entrada, n'és partidari? Soc partidari d'estudiar-ho. Soc partidari d'estudiar-ho, no estic segur. També penso que en algunes zones amb les quals es demanen càmeres de videovigilància, com la zona de Llevant, també ens han dit que hi ha, per part d'experts policials, que hi ha pràctiques que són, en principi, que s'han de tenir en compte, com el fet de lectors de plaques de matrícula, els llocs d'entrada i sortida, que potser són més efectives que càmeres que per la dispersió pròpia del lloc és molt més difícil d'abastar-ho, no? S'han d'estudiar les diferents possibilitats, però no és l'única, la de les càmeres. Del seu programa electoral, i ja ho vam remarcar en la primera entrevista que li vam fer després de ser proclamat alcalde, destaca el tema dels consells de districte, que vostè ja ha esmentat al llarg de l'entrevista. Aquest procés com està? Podem avançar alguns detalls de com s'anirà gestant aquesta fórmula de descentralització i de participació ciutadana? Sí, el primer que s'ha fet va ser aprovar la seva creació, és demanar als diferents grups que nominin els seus representants, cosa que està feta ara ja, i ara que es posarà a mans d'aquests representants en proposta de reglament. Proposta de reglament que es compartirà després amb les entitats veïnals
I jo crec que, doncs, que el Consell de Districtes, evidentment, l'any que ve, a mitjans d'any, pot estar funcionant. Nosaltres hi creiem, no com una estructura molt pesada que sigui d'una gestió... No, no, la gestió seguirà sent, en principi, des de la mateixa administració de l'Ajuntament actual, però sí que permetrà un diàleg molt més fluid, molt més clar, valorar molt més les necessitats de cada lloc, i, a més, serà... l'origen o el primer pas per fer els pressupostos participatius de veritat. L'estat de la Rambla, la desertització comercial progressiva de la Rambla, que és un fenomen que s'està produint des de fa anys, és un tema també que preocupa. L'Ajuntament té previst fer alguna d'aquestes inversions que abans comentàvem, no?, d'allò del microurbanisme. Hi ha alguna inversió prevista a la Rambla pel proper any, sigui per millorar el paviment, la jardineria o algun altre, en fi, algun altre element que ajudi a millorar l'entorn del passeig principal de la ciutat? Bé, això ho definirem als pressupostos, però evidentment s'actuarà. No te diré jo ara fins a quina profunditat s'actuarà, però sí que s'actuarà. Però el problema del comerç de Tarragona va molt més enllà, suposo ara mateix, del paviment o de que siguin o no siguin zones per vianants. Malauradament tenim zones de vianants cèntriques que estan vivint la desertització comercial. Per tant, no és només un lloc de difícil accés, no, llocs, i ara mateix el carrer Comte de Rius, són molt clars, és un carrer que ja ho dèiem en campanya, ho dèiem ara encara, segueixen tancant comerços, no? Nosaltres volem crear l'oficina de comerç, que ha de ser un observatori que ens ajudi a aplicar polítiques d'intentar revertir aquesta dinàmica tan complicada, que si és cert, se dona a moltes ciutats, jo crec que a Tarragona es dona de manera especial. Hi ha un canvi d'hàbits que la tendència, evidentment, és comprar per internet i altres coses que afecta a tothom, però jo crec que també tenim ara mateix un desequilibri entre el comerç que hi ha al centre de la ciutat i el que hi ha a l'exterior, que es planteja un canvi de model que nosaltres no volem cedir, perquè seguim entenent que el comerç és civisme, és seguretat, és personalitat dels carrers, i tenim molt d'interès en revertir aquesta situació, que evidentment necessitarem ajuts de tot tipus. I donar una empenta decisiva i ràpida o immediata al projecte de la Illa Corsini seria una possibilitat? És una possibilitat, però la Illa Corsini és una possibilitat, i altres ens interessa i ho estudiem. Però reitero, no és un tema només de només que afecti a que si pot circular o no circular en cotxe, que en principi nosaltres som molt partidaris de la circulació amable, carrils bici, i més ho farem, desenvoluparem. Però hi ha més coses aquí, perquè si resulta que tenim que a vegades hi viu menys gent, tenim problemes de conservació dels edificis, no és només fer un espai amable, sinó que hem de dotar també una perspectiva molt més interdisciplinar a la qüestió. L'últim bloc de l'entrevista, senyor Ricomal, vull dedicar a la cultura. Vostè ja ha parlat de donar-li una empenta, i a més hem de recordar que l'alcalde de Tarragona és regidor també responsable de l'àrea de cultura del consistori. Quan parla d'empenta, en coses concretes, en què vol donar una empenta a l'àrea de cultura? Bé, en diverses coses. Nosaltres pensem la cultura no com un tema només de fer un programa, una programació cultural de tardor o d'estiu, sinó va més enllà. Nosaltres entenem que la cultura és primer que res, ha de ser primer que res, un element d'igualtat d'oportunitats. Per tant, a tots els racons de la ciutat ha d'haver centres públics culturals. I això són els centres cívics, no? Portar això, la cultura a través dels centres cívics. Això ha de ser canviar absolutament la dinàmica dels centres cívics, i que sigui absolutament natural que els centres cívics programin cultura. Però no programin cultura des d'un disseny fet a la plaça de la Font, sinó des dels propis barris. Els barris hi ha moltíssim talent, molt, i jo crec que des d'allí mateix poden sortir un milió d'iniciatives, que l'únic que has de fer l'Ajuntament és posar les condicions perquè pugui dur a terme. L'altre element important per nosaltres és l'atenció a la diversitat. Nosaltres tenim una ciutat molt diversa i cada vegada ho serà més. El que no pot ser és que hi hagi una part molt important de la ciutat que no participi de l'activitat cultural. Per tant, ens interessa molt que la gent de diferents orígens participi en una proposta cultural que tothom s'hi senti a gust. Benestar personal, una oferta cultural potent, amb una bona programació, etcètera, etcètera, segur que ens fa tots molt millors, en el sentit d'estar molt més a gust. Després ens queda un part molt important, que és la projecció de la ciutat.
les ciutats, al final, també s'identifiquen amb una imatge que ara mateix, la imatge de Tarragona, és curiós, perquè és una ciutat on hi ha moltíssima activitat cultural, però, en canvi, no hi ha identificació com a ciutat on se faci molta, molta, molta cultura. I a partir d'aquí tenim diverses maneres de fer-ho, visualitzant-ho, evidentment, però també a través dels festivals. Els festivals de Tarragona han tingut sempre una... Jo diria, molts d'ells han subsistit malgrat l'administració, malgrat l'Ajuntament. Necessita un suport molt més clar. Un suport molt més clar perquè un festival que ningú tingui una visió distorsionada, un festival no és que durant 4 o 5 dies o una setmana es programi una sèrie de pel·lícules o obres de teatre, no. Un festival al final és un punt de trobada de gestors, d'especialistes, d'autors. Un festival ha de tenir capacitat de projectar-se sobre el conjunt de la ciutat, sobre les escoles, sobre el comerç. Al final, els festivals el que fan és fer viure la cultura de la ciutat i fer el centre que Tarragona sigui centre durant uns quants dies. És molt, més, molt important dotar. Per això vol dir potenciar tots els festivals que ja es fan o alguns determinats? En general hem d'agafar i hem de... Cada festival, diguem que té un objectiu. I els festivals són purament... Són internacionals. Festivals que altres tenen un àmbit molt més local. Uns són l'arribada de la primavera o poden ser un àmbit de carrer, com pot ser el Dixi, que ha de ser un festival absolutament de carrer. Altres, com el FIT o el REC o SCAN, sí que són punts de trobada de professionals i durant uns dies converteixen Tarragona en una capital i certament necessita molta més musculació. En general, la cultura de Tarragona necessita un estudi de públics que no ha tingut i que tindrà, necessita un manteniment d'equipaments que no ha tingut i que tindrà i també necessita una atenció especial a la gent que s'hi vol dedicar professionalment. Si una part de l'atenció cultural anava adreçada a la igualtat d'oportunitats, a que tothom tingui accés, també és cert que hi ha gent que, de manera molt legítima i molt honrada, es vol guanyar la vida a través de la cultura i que té capacitat per fer-ho. Això vol dir que nosaltres hem d'ajudar a connectar, doncs, a connectar la ciutat amb altres pols culturals. I Tarragona, malauradament, viu bastant desconnectada del conjunt del país. En aquest sentit, és la nostra línia d'actuació. Doncs, al fil d'això, a la revista Feta Tarragona entrevisto a l'escriptor i periodista musical tarragoní Pep Blai i diu, entre d'altres coses, que Tarragona ha de prendre nota de Girona, culturalment parlant. Estaria d'acord, bàsicament, amb aquesta afirmació? Sí, bàsicament sí. Com, vull dir, la història... S'hauria de desenvolupar. No. La història de Girona és una història que, sobretot, té èxit, bàsicament, amb un dels aspectes més coneguts, que és la temporada alta, amb una iniciativa privada, que és una fundació que després agafa molta volada i hi ha participació de molts agents. I és cert que aquesta fórmula, al cap dels anys, ha resultat molt potent. Però és cert que moltes més coses també hem d'agafar a Girona i d'altres llocs. La facilitat per fer coses al carrer, per exemple, és un dels seus forts que hi ha a Girona. A Tarragona tenim aquest tema. Tenim un tema que està... I, a més, a la revista de Tarragona, jo crec que si anem fent un seguiment no només d'aquest número, sinó de tota la seva trajectòria, veurem que contínuament està apareixent gent potentíssima i en temps és veritat que l'Àlex és molt potent, paral·lelament hi ha un grau d'insatisfacció que potser la revista no palesa, però que sí que està al carrer i els mateixos, quan parles, els mateixos creadors i treballadors. O sigui, hi ha molt de talent, però hi ha moltes dificultats per vehicular aquest talent cap a resultats òptims. Si fem això, jo estic segur que Tarragona farà un salt en tots els sentits. Acabo, senyor Ricomà. Un alcalde està per gestionar el dia a dia, que és una mica el que hem fet en aquesta conversa, o està per liderar la ciutat i pensar en el seu futur? Està per les dues coses. I vostè què està fent més? Estic fent les dues coses. Cada cosa té un timing. Ara el timing és posar ordre, ordenar. Jo crec que en molt pocs dies us donaré notícies molt interessants, per exemple, que afectaran la cultura, que és el meu àmbit més directe, que serà un pas important endavant, i per tant hem de mirar endavant. I ho estem fent en tots els aspectes, en tots. Però també, clar, hem de mirar que la ciutat estigui neta, que els espais estiguin... Intentem donar resposta tan ràpida com podem a totes aquelles situacions sobrevingudes que no esperàvem. Però té temps per pensar en la Tarragona a mig termini? Amb els soles que hi dediquem, sí, perquè dediquem moltes estones, molt d'hora, i sí, pensem, jo tinc molt clar abans d'arribar, i de fet, quan posem una miqueta, avaluem si els nostres objectius inicials eren els bons, compartim, encara que són els bons, fer una ciutat molt més justa, que tothom, molt més igualitària, una ciutat que, tot i ser molt diversa, sigui
menys desigual i que tingui empenta, que miri endavant i que estigui orgullosa del que fa, estem absolutament segurs que ho farem. Un altre dia li proposo fer una entrevista pensant més en el mig i llarg termini, fer una entrevista més amb mirada llarga i no pas tant del dia a dia. Vostè pregunta, com vostè vulgui. Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, moltes gràcies per acceptar la invitació de la Tribuna Tarragona. Encantadíssim, moltes gràcies. Gràcies, que vagi molt bé. Nosaltres fem una petita pausa després de la conversa amb l'alcalde, obrim un temps d'anàlisi de tertúlia amb dos companys periodistes, Octavi Saumell i Gerard Recasens. A continuació, Tribuna Tarragona. Ricard Lahoz. Obrim ara ja la segona part del programa d'aquest Tribuna Tarragona, el primer de la segona temporada. Després de l'entrevista a l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, és el moment de fer una estona de tertúlia, uns minuts d'anàlisi, d'opinió al voltant de l'actualitat política de la ciutat. Avui amb dos companys periodistes, Gerard Recasens, del Tarragona Digital, i Octavi Saumell, del Diari de Tarragona. Gerard, Octavi, bon dia, benvinguts. Hola, bones. Hola, bones. Gràcies per acompanyar-nos. Abans d'entrar més en detall en l'entrevista que hem fet a Pau Ricomà, un primer balanç que podríem fer d'aquests 5 mesos del govern del canvi, no? Que predica l'alcalde Ricomà i que ell ha qualificat després d'un govern petit, no feble, amb la coalició en Comú Podem. Gerard. Doncs un govern que com bé dèiem, petit, perquè té 9 regidors dels 27 del plenari i que s'ha dedicat bàsicament aquests mesos d'estiu i principi de tardor doncs, a aterrar l'Ajuntament, a aterrar el govern. Hi ha una paraula que ha dit l'alcalde Ricomà, que també li llegíem ahir al Diari de Tarragona, que és aquest govern que es dedica a muscular i que es vol dedicar a muscular, almenys en aquest primer... en aquesta primera etapa del mandat, és a dir, organitzar l'Ajuntament per poder fer, suposem, els canvis més profunds doncs, més endavant. Sí, en la línia que diu el Gerard, jo diria que aterriza com puedas, no? Han entrat amb només 9 regidors, amb un govern dèbil, estan aterrant, estan posant les bases, però en fi, ja s'han topat també una mica amb la realitat, no? Amb el que significa governar, han hagut de, en fi, entre cometes, menjar-se el tema de Tent Braic, no? Del PP10, el tema de la Budellera també han tingut problemes per suspendre el pla, està en una fase doncs, que no se sap ben bé com està, en fi, el tema del director de recursos humans, que és doncs, diguem, centrar una mica doncs, tota l'organització municipal i amb el tema de fons, que avui ho ha dit clar, ell es veu als 4 anys amb una minoria de 9 regidors, que vull recordar que el màxim que hi ha hagut 9 regidors a la història de la democràcia va ser l'anterior govern i va estar 7 mesos. Uh-huh. Al fil d'això, Octavi, us volia preguntar precisament, és una de les coses que en fi, que ha donat a entendre al llarg de l'entrevista, no? En fi, que són 9, no és un govern feble, és un govern petit, així l'heu qualificat, però que es veu disposat a governar els 4 anys. Heu entès, tu també, Gerard, aquesta predisposició que de moment no hi haurà noves incorporacions al govern? No fa la sensació aquesta, no? Que Ricomà vol reforçar aquesta idea, que el govern de 9 regidors doncs és estable. En les últimes setmanes hem vist algunes modificacions puntuals en el cartipàs, cosa que vol dir que encara, de fet, s'estan ajustant el traje perquè parlen en plata, però sí que ha donat aquesta sensació que l'alcalde Ricomà intentava defensar aquesta postura i que, per tant, no es veuen moviments a la costa. I amb la perspectiva de 4 anys, com ho veus? Doncs és evident, pel que hem vist en aquests mesos, que és un govern curt. També és cert que estava aterrant, per tant haurem de veure si finalment va agafant ritme, però vaja, ara d'entrada el judici és aquest, que al govern li caldria un reforç. Octavi. 4 anys són molt llargs, 4 anys en política pot canviar l'escenari completament, jo crec que la primera fase la tindrem ara als pressupostos, es veurà una miqueta per on pot tirar, perquè el primer pressupost serà el punt d'inflexió segurament de tot el mandat. Si la CUP dona l'esquena, doncs pràcticament podríem descartar. No crec que la CUP entri a governar uns pressupostos que no ha aprovat, per exemple. I ja veurem l'escena doncs, tan autonòmica, l'escena doncs, estatal, no? Sembla que Esquerra i PSC, doncs, tant a l'Ajuntament de Barcelona com a l'Estat, doncs, podria obrir-se un diàleg i ja veurem el posicionament també del PSC, no? Aquí a Tarragona, que de moment vaja, ha aprovat la brossa, la pujada, ha aprovat la pujada de l'aigua, ha aprovat diverses coses doncs, que la CUP, per exemple, li ha donat l'esquena al govern i penso que el pressupost
que es votarà d'aquí 4 setmanes, marcarà tendència i serà el punt d'inflexió del mandat. Creieu que estem davant d'un possible panorama de geometria variable, que és aquella expressió que utilitzem els periodistes i que potser cal explicar als que ens veuen i ens escolten, que vol dir que el govern, un govern en concret, en aquest cas el d'Esquerra Republicana i en Comú Podem a l'Ajuntament de Tarragona, vota i aprova projectes i pressupostos amb diferents formacions polítiques en funció de la temàtica? Sembla que anem cap aquí, no? I que aquesta és la voluntat. El que faltarà veure és quina és la capacitat d'aquest govern de poder jugar amb aquesta geometria variable, i en funció d'això, com deia l'Octavi, i ho veurem de seguida en aquestes properes setmanes amb el tema pressupostos, veurem si el govern es decanta més cap a aquesta línia, que és la que sembla ara, o cap a ampliar-lo. És voluntat i és pràcticament l'única via que té, no? Els temes nacionals, aprovar-los amb JxCat i Esquerra, i la CUP, i sembla que el dia a dia, de moment, està més amb Ciutadans i PSD, com vam veure amb la pujada de la brossa, de l'aigua i els pressupostos. És un tema de majories al ple i necessita 14 vots. Sí. I globalment, Octavi, tu com veus l'actitud que poden tenir els socialistes de moment en aquests primers inicis del mandat i en fi, amb la perspectiva de futur i amb l'aprovació, amb el debat dels pressupostos en les properes setmanes? Jo ara mateix veig que el PSC ha estirat la mà, no? Crec que aquesta setmana serà important, aquesta setmana comencen les negociacions, diguem, formals, però penso que no només a Tarragona, l'escenari general ara mateix ens porta a una entesa, entre cometes, per responsabilitat, com han dit ells, no? Tant a l'Ajuntament de Barcelona, vam veure l'altre dia que Esquerra s'abstenia per donar continuïtat als pressupostos, a l'Estat, ja veurem, també tenim unes eleccions al Parlament de Catalunya, doncs segurament a l'horitzó, d'aquí, depèn de com vagi la inhabilitació al president Torra, i crec que ens venen 4 anys molt, molt intensos i que marcaran molta tendència aquests pressupostos que tenim ara, i crec que la via PSC no s'ha de descartar ni per pressupostos ni per res més. És un cert canvi d'actitud del PSC de Tarragona. A vegades posar aquestes etiquetes potser correm massa, no? Però sí que és cert que a l'estiu, les primeres setmanes, veiem un PSC bastant més agressiu, potser també pel ressentiment d'haver-se vist fora del govern quan potser no s'ho esperaven, i ara sí que amb aquestes darreres aprovacions en el plenari potser hem vist una actitud una miqueta més dialogant, més col·laborativa entre el PSC i Esquerra, també marcat per això que deia l'Octavi. De l'entrevista a l'alcalde, us quedeu amb algun altre titular, amb alguna altra sensació, més que titular, sensacions, impressions d'aquests primers 5 mesos? Ell, per exemple, parla de canvis que ja s'han notat en el tema de la neteja, que va ser un dels temes segurament centrals i una de les principals preocupacions dels tarragonins en els darrers mesos i anys. Vosaltres, per exemple, creieu en això, que ha millorat la neteja? Bé, al marge de les sensacions, de si la ciutat està més o menys bruta, jo crec que no hi ha canvis molt significatius en això. Segur que en alguna qüestió s'ha notat, però no és una sensació generalitzada, almenys per ara. Sí que el que veiem és un canvi d'actitud respecte al tema de la neteja. Ara es reconeix que hi ha un problema. Fins al mes de juny amb l'anterior alcalde Ballesteros, doncs això potser costava una miqueta més, i si s'hi ha apostat i si hi ha interlocució directa amb l'empresa, almenys més que abans, això ja és un pas molt important per si aquest canvi que diu Ricomà que hi ha, ara algú no el nota, es pugui notar d'aquí uns mesos. Hi ha hagut un canvi a la neteja, també és cert que els canvis contractuals que hi ha hagut venen de l'anterior govern també. Es va aprovar al gener la compra de més maquinària, es va aprovar al gener doncs un nou sistema de funcionament, netejar més a les festes, això es va aprovar a l'abril amb l'anterior govern, i Esquerra, vull recordar que es va abstenir. El ple de divendres passat, amb l'informe en contra de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat, es va aprovar la modificació del contracte per treure precisament els contenidors soterrats i tornar els de superfície. En fi, hi ha hagut un canvi, però també el canvi no és només d'ara, ve d'abans, no? Ell també ha citat el tema de les terrasses, que és un tema doncs, que estem pendents de que s'obri una comissió a l'Ajuntament que la CUP reclama i que encara no s'ha iniciat. En fi. De la conversa de l'entrevista també es desprèn molt insistir en aquest concepte, un altre concepte que els periodistes i els polítics ja vam posar fa anys. Amb l'anterior alcalde també es va parlar molt de microurbanisme. Pau Ricomà torna a parlar també d'inversions petites i repartides per tots els barris, per les necessitats bàsiques, no? Per arranjar el que podríem anomenar globalment l'espai públic. Creieu també precisament que aquesta serà una línia d'actuació com a mínim d'aquests primers mesos del mandat de Ricomà a l'alcaldia? Segur, jo crec que serà molt la línia, Veig un Ricomà allò amb la granota de l'encarregat de la sala de màquines, primer arranjant
això, les màquines, engreixant diversos departaments, deia, llicències, contractació, etcètera, etcètera, i també de portes en fora, doncs aquestes petites accions de microurbanisme musculant, recuperant el seu concepte també dels centres cívics, als barris, que per la via dels consells de districte seran, doncs, semblen pal de paller de la seva gestió. En general és molt jove, però segur, Ricard, que tu te'n recordes que quan va entrar el Pep Félix Ballesteros el 2007, va entrar amb la bandera del microurbanisme, que ara em fa gràcia que... És gairebé idèntic al CAC. 12 anys després és la bandera, això, d'aquesta expressió que, insisteixo, utilitzen bàsicament periodistes i polítics, que és això del microurbanisme, que vol dir arreglar l'espai públic. El microurbanisme i la descentralització administrativa, no? I després, perdona, Octavio, vam acabar el mandat de 12 anys a Ballesteros amb els Jocs del Mediterrani, que segurament és un concepte completament diferent al del microurbanisme. Completament diferent, sí. El gran projecte de Ballesteros, diguem, que va ser els Jocs, aquí hi ha cadascú que valori com van anar, i sembla que el gran projecte ara mateix de Pau Ricomà són els Consells de Districte, no? Per la descentralització administrativa, doncs, cap als poders, doncs, s'empoderin més als barris, s'empoderin més les entitats veïnals, ha parlat molt dels centres cívics com a gran centre cultural i aprofitar-los més, i el microurbanisme, doncs, bueno, donat algunes pistes de les inversions, de les prioritats pressupostàries, no? A les escoles, en fi, els pressupostos hauran de contemplar 3 milions pel Banc d'Espanya obligatòriament pels fons FEDER, però sembla que les altres grans prioritats seran aquestes, serà també el Camp de Mar, la ciutat, els teatres, les escoles... Però descartem de moment cap gran projecte en l'era Ricomà. Banc d'Espanya, tenim... Però bé, ja vindria de... seria executar un projecte que ve d'abans. Executar, que no és poc, o tirar-lo enrere, no? I llavors s'han aconseguit els 3 milions del FEDER, però clar, l'Ajuntament ha de posar 2,5 o 3 més. Vull dir que serà una despesa important en el primer mandat, la videovigilància... Ell ho ha posat així una mica en dubte a l'entrevista, però, en fi, el Manel Castanyo, el regidor de Seguretat, va enviar una carta als veïns fa poc que anunciava que hi hauria 200.000 euros als pressupostos, no? Això també entrarà dins a la negociació amb els partits. El que es negociarà amb els partits serà la partida d'inversions, no la despesa corrent. Llavors aquí segurament hi haurà concessions a algun partit perquè avali els pressupostos. Gerard, no són temps d'obres faraòniques? S'han acabat els temps d'obres faraòniques, no només per la crisi, pel que hem viscut els darrers 10 anys, sinó per la pròpia experiència de la ciutat de Tarragona, ara ho dèiem amb els Jocs Mediterranis, i l'aposta claríssima de l'alcalde Ricomà és aquesta, és el microurbanisme, són les petites accions, en lloc d'elevar una gran bandera, segurament la seva gran bandera són els consells de districtes, en lloc d'elevar una gran bandera amb obres faraòniques, doncs ara toca això, les petites accions. I més enllà de l'alcalde, com veieu vosaltres, que més o menys seguiu el dia a dia de l'actualitat política, com veieu aquest govern? Doncs tenim dos superregidors, que són el Jordi Fortuny i el Xavier Puig, que dona la sensació que ara mateix el govern, doncs, recau molt en la seva gestió, el Jordi Fortuny. L'altre dia li deia, em sembla que era la Laia Estrada, que li havien de fer un monument, no?, perquè tot passa per ell. És veritat que del govern, és que no, dels nou regidors que hi ha, no és que siguin nous a l'Ajuntament, que són nous en política, pràcticament, no? Tenim els exemples de la Paula Vares, de la Mari López, el Manel Castanyo també és nou, els dos regidors de Podem, és a dir, tenim un govern, doncs, dèbil o petit, tenim una oposició forta i molt experimentada. I això fins a quin punt creus que pot condicionar precisament l'execució política? El fet que siguin nous precisament en política els regidors de l'equip de govern? Doncs jo penso que, tot i que Ricomà diu que els 4 anys poden aguantar amb 9, jo penso que pactaran, necessitaran reforços, necessitaran consolidar i necessitaran una estabilitat que ara mateix no hi ha. Problema, doncs, que entre ells, doncs, es resten, no? Comuns bloqueja JxCat, per exemple. Vull recordar que els comuns tenen una assemblea pendent encara per parlar sobre la negociació amb la CUP des del mes de juliol. Molta pressa sembla que no hi hagi de moment. La CUP va donar 15 dies al juliol per entrar a govern, després va donar un mes, ara hi ha sine die, sembla que la cosa s'ha refredat. Jo penso que potser els passos van més cap al PSC o... Gerard, sobre la inexperiència del govern? És evident que és notori per part d'alguns regidors, com dèiem ara, Paula Vares, Mari López, Manuel Castanyo, que entren de nou a l'Ajuntament de Tarragona. I és evident que això condiciona, no? Hi ha un govern que és el dels regidors que ja tenia Esquerra Republicana en el mandat anterior,
que se'l veu molt més, de fet són la cara visible del govern, de fet els regidors nous doncs, ha costat fins i tot veure'ls en aparicions públiques, etcètera, davant dels mitjans, i per tant es nota aquesta inexperiència del govern i aquesta debilitat que Ricomà amaga amb aquest eufemisme de govern curt. Doncs seria... Petit. Petit, perdó. Sí, doncs seria... Són sinònims en aquest cas. Exacte, govern feble. Veurem doncs com evoluciona aquest govern petit de l'Ajuntament de Tarragona, 9 de 27 regidors, una tercera part del Saló de Plens, que recordem té la primera prova de foc de manera immediata d'aquí poques setmanes amb l'aprovació amb el debat i l'aprovació, si s'escau, dels pressupostos municipals del 2020, els primers pressupostos de l'era Ricomà com a alcalde de Tarragona. Un dels temes que hem tractat en aquesta estona de tertúlia avui amb dos companys periodistes, el Gerard Recasens del Tarragona Digital i l'Octavi Saumell del Diari de Tarragona, i que ens han servit per obrir aquesta segona temporada del Tribuna Tarragona. Octavi, Gerard, moltes gràcies. Vagi molt bé. A vosaltres. I fins la propera. Gràcies als companys periodistes, gràcies als serveis tècnics de Ràdio Ciutat de Tarragona. Fins aquí aquest primer Tribuna Tarragona de la temporada 2019-2020. Gràcies, que vagi molt bé. Adéu-siau.